instructor el tenim aquí, que és el Jordi. Jordi? Hola, encantat. Molt bé. Igualment, jo aquí la Conxita amb moltes ganes de volar. Amb aquest túnel del vent, això seria, eh? Sí, un túnel del vent. I aquí tothom pot venir a volar? Tothom, tothom. La nostra filosofia d'empresa és que tothom pot volar aquí dins. Bueno, escolta, jo ja em veig preparada. No sé si fa molts anys que porteu amb aquest túnel del vent i va passant gent i gent, o què? Oberts sí que portem uns quants anys. Aquest túnel concretament des del 2019. Ara mateix és dels millors que hi ha al món. La tecnologia que té ISG és Alemanya i... D'aquesta tecnologia ESG has dit, què vol dir això? ISG, què vol dir això? Indoor Skydiving Germany. Vale, és que clar, aquestes cingles i a vegades em perdia una miqueta. Sí. I així vol dir que hem vingut al lloc adequat. És com un Ferrari. Si ho comparéssim amb un cotxe, és com un Ferrari, això. Escolta'm, doncs, jo puc anar amb el Ferrari tal com vaig? Tal com vas, no exactament, però et donem un mono, et vestim, modo voladora, i sí que pots volar, clar. Doncs res, em vaig a canviar, deixo que m'equipin i ens veiem ara. Ens veiem ja. Què? Us ha semblat o no? Ha de ser xulo, no? És que em fan més, això. A mi això m'agradaria. Potent, eh? Sembla una tonterieta, i quan ets allà i veus el túnel i que vas volant, hi ha una velocitat màxima, eh? 160 km/h vas, eh? Quan engeguen fort la manivela. Què vol dir? Tu estàs parat? Tu flotes. Diguem, tu no et mous, Bueno, ja veuràs si no em moc o no em moc. No vull desvetllar coses, però tela, tela. T'acabo de veure que com que et poses així nerviosa se't creuen els ulls. Sí que ho fas, sí. A vegades em passa, sí que m'ho diuen. Sí que va. Però jo pensava que ho veies expressament, no? A vegades, pam, se me'n van. M'he vist així que feia... Pots tu? A veure. Deixa'm posar en situació. Mira-la. Que a vegades quan faig així, pam, és com una... No, però això m'ha bé per concentrar-me a mi, Cap a dintre. No, és que em faig una concentració. No ho saps fer, tu? No. Et mires el... A veure. Mira el nas i fes així. Et mires el nas, I ves que és així per sempre, Clara? Ja et veig a tu. Si ara et fan un cop així, fort per darrere, et quedes així per sempre. Sí. Si tens els ulls posats així. No, això és una d'aquestes... Clar que és broma. Això és broma. Llegenda urbana. Bueno, em vaig instal·lar, ens vaig preparar, voleu veure la classe pràctica primer? D'intravisió. Estic a punt, Jordi, ja ho veus, ben instal·lada amb aquest mono, com heu posat. Aquestes bombetes, Falta el casco, que després me'l posaré. I bueno, ara ja estic a punt. I aquí em faràs una classe pràctica perquè surti viva. Una classe una mica teòrica. Teòrico-pràctica. Val. T'explicaré una miqueta els conceptes per entrar, les senyals que utilitzarem per comunicar-se i una miqueta la posició com serà dintre del túnel. Doncs endavant les atxes, comencem, tu. Molt bé, doncs mira, el més important per volar són dues coses. Sí. La primera, la posició del cos. Com si fóssim ocelletes. Sí. I la segona, que és gairebé més important, és estar chill. Relaxats i relaxades. Chill, tu m'agrada això del chill, Molt bé. Això ho veuràs que t'ho faré força. Si estàs molt tensa, jo et faré... Chill. Vale? Molt bé, m'agrada chill, Llavors, el més important és estar estirats, serà tipus així. Ara posaràs tu aquí per fer-ho. Amb les cames sempre obertes. Obertes, sí. I genolls i puntetes dels peus estirades. Aquesta senyal també te la faré, que serà per estirar cames. Vale. Superimportant. Dos, no és que vulgui que somriguis per la foto, és estirar cames. Perfecte. Després, el cap sempre mirarem cap endavant i una miqueta cap a dalt. Per tant, també, si et faig així, és apujar una mica el cap. Les mans seran com mirant cap a baix, a l'alçada dels ulls i aquí els braços una miqueta doblegats, tipus així. O sigui, tu un moment, tu ara estàs apretant el cul o no? També, perquè tu estàs fent així... Arquejant. Arquejant, vale. El que volem és una posició arquejadeta, com si fóssim un plàtan. Vale. Ara, puges tu aquí i t'ensenyo. Ja amb això. Vale. Ara, era així. Molt bé. Cames obertes. Puntetes dels peus estirades. Estirades cap a baix, Molt bé, sí. Així. Així. I ara, jo potser, quan entrem, et mouré una miqueta les mans, et diré puja el cap. Ja em canso, nens, ja em canso. Perfecte, està perfecte. Mira, apreta aquí. Això és el que sentiràs, vale? Vale. Per tant, si doblegues les cames, que serà lo normal que passarà quan tu entris, perquè et dona l'aire aquí, i fa així, jo et faré estira piernas. I aquí estires cames, vale? Els braços aquí una miqueta endavant i llestos. Vale, sí. Super. Déu-n'hi-do, Super. Estic suant, Ho farem perfecte. Vinga, chili, com era? Chill. Estira cames, mira cap amunt, i ja està. I somriu per la foto, ja està, Ja està. Escolta'm, ja ho tinc, ja podem anar a volar? Sí, ara sí. Agafo el casco i ja està. Agafem el casc, ens posem els taps
I anem a volar. I a volar. Vinga, nens, a volar. Per cert, que no sé què et va donar aquest noi, però és l'únic que ha aconseguit treure't aquí el collar de perles i les sabates aquestes de taló, eh? Bueno, és que em van dir clarament, jo vaig veure el percal i em van dir clarament, allà dintre no podies entrar. El micro dintre no el van poder entrar, eh? No, clar. No. Bé, també hi ha unes mesures de seguretat. La perla m'han dit que no per seguretat. Jo vaig dir, mira, per seguretat jo m'ho trec. No, però és que va fer, crec que fins i tot el castell, la pinya, La va i tot fer. ho va fer amb el collar, eh? Sí. Allà sí. Però aquí ja m'ho van dir. Van dir, és que no podràs... És incompatible. És incompatible, vaig dir, doncs me'l trec. Ja em van buscar aquest mono, que bueno, no era pas lleig, però bueno, no és el meu estil. La veritat, no és el meu estil, ja me l'he posat. Molt modern, no? Una mica massa modern, com de taller, no? De taller de motor. Taller mecànic, sí. Bueno, voleu veure com va anar la cosa? I tant, home, és que això ha de ser... És impressionant, eh? Sí, i tant, segur. I no se'm sent, però vaig cridar. Crit? Vaig cridar bastant i no se sent. Clar, no hi havia el micro. Aquell crit tan agradable que tens. Sí, similar. Anem, a veure. Dintre vídeo. Veieu com la postura aquesta? M'han dit que ho feia molt bé perquè jo vaig... És que ho has agafat rapidíssim, això, no? Perquè jo vaig a la piscina, els hi vaig dir, m'han dit, com és que ho has fet altres vegades? Dic, no, però jo cada setmana vaig a la piscina 3 cops. I es veu que és una postura que als que neden els hi surt bé això. Els nedadors professionals, no? Sí, jo professional no, però bueno, es veu que en sé bastant. Mira com dominava. La sensació aquesta de caure... No, la sensació, el més fort de tot és que, clar, flotes, perquè hi ha una potència d'aire, una cosa màxima que aguanta el pes de la persona, eh? I el noi aquest que anava insistint i després em va dir, ara no sé si ho veurem d'aquí un rato, que em va dir, de moment ves fent per aquí i ara d'aquí un rato ens aixecarem els dos cap a dalt i baixarem. I dic, què? Diu, farem un twist. Dic, un twist? Diu, ja ho veuràs. I amb tant d'aire no et fa refredar? No. Passava uns nervis. Vas tenir un cop d'aire? Passava uns nervis que no vaig tenir temps. I al fons de tot, què és el que s'hi veu? Que és com un ventilador que hi ha a sota. Sí, hi ha aquest aire i això és una reixa, perquè clar, mira, us ho juro que vaig passar-ho malament en aquest moment. Cridava, però no em sentien. Pots reproduir el crit? És que no sé, ja haig de posar allò que faig els ulls endintre, i era com... Tota l'estona alguna així feia alguna així. Però és que era molt, o sigui, és molt fort, era, perquè pujaves a dalt amb una velocitat màxima. Jo em sentia segura, eh? Uau. Anaves ben acompanyada, eh? Sí, no. Aquest també el vas convidar a sopar a casa? Una meravella, sí. Sí, clar. Però no se'ls han portat tots cap a Osona, eh? Molt maco, la veritat, i amb la Clàudia també, la Clàudia gravant des de fora. Mireu, aquí vaig sortir, us ho juro, la cara ho dic tot, jo crec que aquí ja no necessitem ni paraules, eh? Suposo que vas anar a la perruqueria el dia següent. No podia, sí, vaig haver d'anar a la perruqueria, nena. Aquí estava, mireu, és que ja estava desencaixada, o sigui, estava desencaixada. Amb casc. No podia. I amb el cas sort, és més de seguretat, això també, arracades fora, tampoc no portava les perles, eh? Anava molt despullada, jo, eh? Sí, anaves a pelo. Anava molt despullada, eh? Sí. Jo això ho vull provar, eh? Tens alguna acreditació de tot això o tot era una farsa? No, mireu què tinc. Mireu què tinc. El diploma, el certificat Conxita Català per haver viscut l'experiència de volar. Ho veieu o no? Velocitat màxima, 164 km/h. Ja us ho deia jo que anàvem ràpids. I va ser el Jordi des d'aquí, Jordi, un petó molt fort, Windor de Barcelona. Aquesta experiència, gràcies, perquè això Per cert, Conxita, a veure, com era allò? Això us ensenyo, sí, home, sí. Algú s'estira o no? Jo us ensenyo primer o no? vaig jo, eh? Estira, que aquesta que està en bona forma. Molt bé. Què? Gràcies, està tot agafada aquí. Cap a dalt, així una mica, amb aixancarrada, i ara els braços endavant. Cap amunt, cap a... Així. I així. Jo vaig nedar, en la meva... Culo prieto. Vinga. Culo prieto. Fins demà. Ens quedem així. Guillem, una cosa, Guillem. Així endavant, eh? Cap endavant.